Anem a començar aquest fi de curs de l'Escola de Ball d'Àrea de Montación. I en primer lloc, però, avui tenim una petita sorpresa perquè els gegantons de Porreres m'han volgut visitar en aquest fi de curs. Per tant, ells primer de tot me faran un ball. I conforto un aplaudiment pels gegantons. Tiene batería. Ah. No sabia. Ya no. No, tú también no. Ancho mamá. Molt bé. I ara comencem amb el primer grup. El grup d'una Xisca Garí i Mort Franc, la foto de la Palleria. Vinga, un fort aplaudiment. Sí, después voy a ir a... Después de ir a... Vaya Oh,
Anem amb el següent grup. Papà. El grup de Negat i Margarita i morfaran la jota del bulldog. Molt bé. I ara ve el grup de la Maria i me'n farà la falta de guàrdia. Vinga, un fort aplaudiment.
Molt bé, ara seguirem el grup de la Catalina Barceló i Morfrances, Boleres i Roses. Molt bé. Ara na Catalina i Joan, el grup de na Catalina i Joan mos faran la Jota de Sant Roc. Summer
Molt bé, ara s'aniran mesclant els grups en diferents i primer de tot ens faran la jota de dalt. Obvio, menos mal que lo ha hecho ella. ¿Va a grabar? Molt bé, ara el següent grup mos faran els Boleros Sevillanos. Fort aplaudiment, allò que vaig a prendre, tots.
Sì, però ogni tanto. Molt bé, ara el següent grup mos faran el Bolero Mallorquins. Molt bé. I ara el següent grup, que ja no sé qui és. És clar, la França, Jota Balear. Arre caballito. Una Caterina. Italia. Ada ke cappuccino? Molt bé.
Ara m'apareix que tots els nens junts, mos faran la darrera foto, que serà la foto de la Marina. Felipe, on? Jo no el veig, en Felipe. Tu no veus? Molt bé, Biel. Porque ya aguanto más. Dile bien a que te dice. ¿Dónde está? Aquí, mírala. Bien, Caterina, bien. Aquí, mírala. Molt bé. Bé, i ara passarem a anècdots dels poc més grans. I m'apareix que el primer grup serà el grup de la Catalina Maria, si no vaig malament, i mos faran el ball del campus. Ah? A veure, vinga, fort aplaudiment. La llave yo No
Molt bé. Ara el grup de na Catalina i Joan mos faran la Jota Pallesa. No, però bé, A veure, nosaltres ho tenim. Molt bé. Ara el grup de na Xisca mos farà la Jota Nova. Thank you.
Molt bé. I ara el grup de Bulto, Mort França, Jota Mariner. Sí, ahí me pega un poco. Molt bé. I ara tots els grans junts, Mort França, Jota Llevant. Està calent i calent. I ara està calentíssim. I'm just for
Moltes gràcies a tots i ara farem una sopeta tots junts. Moltes gràcies.